Aquest diumenge se celebra la Marató de València, prova en la qual molts atletes procedents de diferents països buscaran les mínimes pels Jocs Olímpics de Tòquio. Són molts els corredors espanyols que han marcat en vermell en el calendari aquest 1 de desembre, ja que el circuit de 42 quilòmetres és propici per aconseguir un temps de 2 hores, 11 minuts i 30 segons, la marca que exigeix la Federació Internacional per disputar la cita olímpica. Jaume Leiva aspira a formar part de l'equip maratonià a Tòquio. L'egarenc arriba en un bon moment de forma, però és conscient que la competència és màxima. Feia molts anys que no es veia un grup de maratonians espanyols amb possibilitats de poder anar a Jocs Olímpics. Abans era una miqueta contagotes, no? Sempre eren 3-4 atletes que lluitaven per les 3 places. Aquest any som 9 o 10 atletes amb possibilitats de poder entrar. Sí que és veritat que Dani Mateo s'ho va guanyar i ben guanyat al Mundial. Ja té plaça fixa. Després el campió d'Espanya a la Marató a Sevilla al febrer, si té la mínima, doncs Javi Guerra és un dels grans candidats. I després això, els que correm a València o potser algun atleta més que quedi que es reserva per altra marató, com sigui Sevilla o alguna europea, Rotterdam, Londres, doncs està molt car. Serà molt difícil, però un dels objectius també és aquest, tenir la mínima. Després d'aquí a l'agost pot passar moltes coses. L'estratègia de l'EIBA València serà conservadora. Amb gran part de l'elit mundial disputant la prova, les opcions passen per arribar bé als últims quilòmetres. Vindran atletes sud-americans, altres atletes europeus, africans, que voldran baixar d'aquestes 2 hores 11:30 i crec que es sumaran en aquest tren d'aquesta marca. Llavors, posar-me allà al mig, que vagin passant els quilòmetres sense fer sobreesforços ni tirar ritmes més exigents i que passin els quilòmetres. A partir del 25-30 és on comença realment la marató. Tant si aconseguís mínima olímpica com no, l'atleta terrassenc afronta els seus 36 anys, un 2020 il·lusionant i exigent alhora. Correrà el Campionat d'Espanya de mitja marató que tindrà lloc al febrer a Sagunt, amb l'objectiu de buscar una de les 5 places reservades per l'equip espanyol que competeixi al Mundial de la Distància. La cita és a Polònia a finals de març i al juny hi ha l'Europeu de París, un altre dels campionats als que aspira a disputar l'EIBA. El 2019, però, el tancarà corrent els 10 quilòmetres de Lanzarote el 8 de desembre i la Sant Silvestre de Badalona.